La Mancomunitat Camp de Túria ha celebrat aquest matí el Comitè d'Àrees Industrials, una nova denominació que s'ha pres avui amb el vot a favor de totes les persones presents. Una sessió que ha començat amb la benvinguda de l'alcalde de Vilamarxant i delegat d'innovació de la Mancomunitat Camp de Túria, Xavier Jorge, i ha sigut dirigida per la directora del Departament de Promoció Econòmica de l'ENS supramunicipal, Txelo Herráez. L'objectiu d'aquestes reunions és el de treballar conjuntament en el futur comú industrial a Camp de Túria. Per això, en la sessió d'avui ha participat FEPEVAL per a desenvolupar la llei 14/2018. El seu gerent, Diego Romà, ha parlat dels reptes i oportunitats de les empreses del Camp de Túria davant la nova llei d'àrees industrials. Després d'ell, ha sigut el torn de desenvolupar la dinamització del teixit empresarial del Camp de Túria a través de la creació d'una entitat de gestió i modernització en cada àrea industrial, una ponència a càrrec del gerent d'Asocreva, Carlos Peinado. La realitat i la posada en pràctica l'ha portat el gerent de la ECM Àrea Empresarial Font del Jarro de Paterna, Joaquim Ballester. Ha destacat la necessitat de treballar conjuntament l'administració pública i les empreses en el desenvolupament de les àrees industrials. Aconseguir sinergies entre empreses i el networking empresarial són essencials per al creixement econòmic de les àrees industrials. El Comitè d'Àrees Industrials cerca afavorir el desenvolupament sostenible dels espais industrials de Camp de Túria. El regidor de Promoció Econòmica de Vilamarxant, Víctor Sanchís, ha sigut l'encarregat de clausurar la jornada.